No té un aprovat perquè no ha aconseguit pràcticament ningú dels objectius que ha de tindre una radiotelevisió pública, i no és justificació el que siga un any, perquè tu en un any, si fas una planificació, una graella potent, precisament per la novetat, per el renaixement d'una radiotelevisió pública, amb un desig de molta gent passa de la tele, però ja passava d'una tele pública, però jo crec que n'hi havia un desig molt gran per tornar-la a posar en marxa, i ha sigut un autèntic desastre. Des del punt de vista de la graella, i la graella jo crec que és la clau del desastre monumental que ha significat a Punt, que pràcticament tot el pressupost se'l gasta en una plantilla d'entorn a 500 persones que estan fent bàsicament informatius, és a dir, la resta està externalitzat. N'hi ha moltes qüestions. La primera, que has de fer una graella, una programació pròxima que connecte amb la societat valenciana. Tu no estàs fent una televisió per als militants de Compromís, per exemple. Tu no estàs fent una programació per a només gent elitista. Una radiotelevisió pública ha de fer programes per a un target concret minoritari, sí, però no has de fer una graella on tot siga, o la immensa majoria vagi dirigit a un grup ja de per ser minoritari, perquè aleshores no pots aspirar mai a tindre una audiència mínima, i jo no estic d'acord amb la gent que diu, sobretot gent d'un determinat partit, que és el que finalment va decidir l'elecció de la directora general d'Empar Marco. No es pot aspirar a fer una televisió de qualitat. No dic que els programes no tinguin qualitat, crec que tenen qualitat en la immensa majoria, però has d'aspirar a que tingui audiència, per una raó bàsica. Has de vertebrar el País Valencià, que és el terme que agrada al sector al que va dirigit, però has de connectar també amb la gent de la comunitat valenciana. Has de connectar, per què? Perquè has de vertebrar tot el territori. Era un dels objectius, ha sigut un dels objectius principals, o ha de ser, d'una radiotelevisió pública. I la segona part és, si tu vols normalitzar, fer que l'ús de la llengua siga el major possible, has de tindre audiència. Si només te van a veure un programa d'èxit, 26.000 persones, que és la població, poc més de la població de Montcada, sobre una població de 5 milions de persones, és un fracàs absolut, perquè no necessitem 55 milions de pressupost anual per a fer programes que arriben a 26.000 persones, que no vertebra i no promociona l'ús de la llengua. Jo crec, honestament, que la tele pública, la ràdio és un debat a banda que no té ninguna audiència, la tele pública el primer any podria i hauria haver estat entre un 5 i un 7% d'audiència mínima. És relativament molt fàcil arribar. Si em dius arribar al 10 o al 12% és una altra història el primer any, perquè has de reconstruir moltes coses, però entre un 5 i un 7 és molt fàcil de fer. El problema és que no s'ha sabut, s'ha basat en un projecte i s'ha basat en unes idees que són equivocades per a allò que és la comunitat valenciana. Jo ara he sentit com ara volen introduir el castellà per arribar a les comarques del sud de la província d'Alacant o altres comarques d'interior de València i de Castelló. Jo no dic si, jo estic convençut, i això podria ser una solució, lògicament sí, però estic convençut de que si aquesta graella no hagués apostat per doblar pel·lícules americanes per a emetre en el prime time, en un prime time supercompetitiu, on no estem acostumats, com a TV3 sí que ho estan a Catalunya, on jo me sent més còmode, és increïble, veient una pel·lícula en català de la TV3 que una pel·lícula en valencià, que me perdonen els que fan el doblatge, que són grans professionals,
a la Comunitat Valenciana és que no estem preparats. Com pots fer un prime time en valencià si és que la consigna és claríssima de fer-ho en valencià? Has d'apostar per programes amb un tiró espectacular. Dins del pressupost, clar, però es va fer alguna bé a l'època de Canal 9. De fet, inclús els que no volíem imitar res de Canal 9 van entendre que rescatar la quarta redifusió de l'Alqueria Blanca, que és un dels símbols més importants, no de Canal 9, sinó de la producció valenciana. És que darrere està una productora valenciana amb actors valencians. Com és possible que una direcció general nova tire per terra una gran producció d'una productora valenciana amb actors valencians? Perquè venia de Canal 9, és que tot el que venia de Canal 9 no era negatiu. I de fet han tingut que recurrir a l'Alqueria Blanca. Si tu fas una graella amb 2 o 3 sèries valencianes potents, ja tens 3-4 dies per la nit solventats de la setmana i damunt pots fer redifusions el cap de setmana. Vull dir, n'hi ha fórmules per a rentabilitzar aquesta despesa, que no és una despesa incorrecta, perquè ajuda a la producció valenciana, que és un altre dels objectius del naixement i del sentit d'una radiotelevisió pública, i dones treball a actors valencians i crees una audiència pròpia, pròxima, que ha de connectar amb tot el món. Algo que va aconseguir l'Alqueria Blanca sent en valencià era que molta gent castellano parlant veia l'Alqueria Blanca, com podria ser ma mare. I com ma mare, milers de persones. Ixa és la gran virtut que tenia l'Alqueria Blanca, tindre audiència i connectar a moltíssima gent castellano parlant. És la quadratura del cercle. Per què no s'ha fet? Per què es preferís traduir, doblar pel·lícules americanes en un prime time on no pots competir amb Got Talent, amb La Voz, amb Masterchef i 1000 programes més? Però si fas una aposta per les sèries valencianes, tens garantit el valencià si no vols passar-te al castellà. I tens més opcions de triomfar amb productes propis i en valencià en el prime time. Però tota la graella, tu no pots fer 2 magazines en bona part insufribles de 4 hores de matí i 4 o 5 hores de vesprada, que fins a que van tornar a repetir l'Alqueria Blanca després de l'informatiu de migdia d'Apunt, t'estaven emitint, t'estaven posant un debat polític a les 4 de la vesprada, que la gent, honestament, veu una telesèrie en Televisió Espanyola, una altra sèrie en Antena 3, Zapeando en La Sexta, el programa de la 2 de Saber y Ganar, que té una gran audiència, o Sálvame, que és el programa líder. Tu com vas a competir en tots aquests programes amb un debat a les 4 de la vesprada? Si la gent, no dic que un debat no s'hagi de fer, una tele pública ha de tindre un debat, però no està ben programat, com s'ha demostrat després que l'han llevat i l'han traslladat d'hora. I així podem parlar de moltíssimes coses. Per què no? Com ha funcionat Apunt? Que ara la directora general estava molt contenta per un 2,7% d'audiència en setembre, de mitja, quan el dissabte anterior, l'últim dissabte de setembre, va tindre un 1,5% d'audiència mitja del dia. Per què estava tan contenta? Per què un 2,7%, que és una ruïna? Però bé, és una xifra que dona un motiu per a l'optimisme, no? Va creixent. Simplement per el temporal, pel Dana, per el temporal a la Vall d'Albaida, al sud d'Alacant. Els informatius són l'únic programa que supera la mitja del dia habitualment. Bé, els informatius són millorables, però aquest és el sentit d'Apunt. Però Apunt no pot esperar a que ploga per a tindre audiència. Tu, quan ploga, o quan hi hagi un desastre, la gota freda, tu alces la programació i tindràs un recolzament especial. Però has de fer una graella quan no ploga, o quan ploga amb naturalitat. Així, per sort, la gota freda afecta X moment a l'any. I, lògicament, has de fer programes en directe que connectem amb la gent.
si has de fer magazines, que jo no dic que no se tinguin que fer magazines, has de connectar amb quin públic? El públic que veu en cada moment la televisió. El públic de les 10 del matí a les 2 del matí és un públic. Gent que no treballa, a més mestresses de casa, jubilats. Has de fer una televisió cap a aquest públic. I aquests valencians no han de tindre dret a veure la teua televisió. Sí, has de fer alguna cosa digne però dirigit cap a aquest públic. I de vesprada, el mateix bàsicament. Entonces, els informatius te donen la columna vertebral de migdia i de la nit, i per la nit has de fer un prime time competitiu, però no pots fer pel·lícules americanes. Les pel·lícules americanes, si vols veure una pel·lícula americana, vas a veure el Cine 5 Estrellas de Telecinco, vull dir, a més, ara les televisions generalistes que emitixen en obert, és molt fàcil veure com els tres grans grups, que és Radio Televisió Espanyola, Mediaset i A3 Media, no se fan la competència entre productes semblants. Telecinco i 4, quan no tenen dos productes diferents molt clars de producció pròpia, una de les dos va emitir una pel·lícula, i el mateix fa Antena 3 i La Sexta, per no fer-se la competència. Moltes voltes, quan una té un producte propi molt interessant i l'altra sap que no va competir, doncs fa una pel·lícula. Aleshores, vull dir que tots els prime times de la setmana, una o dos grans cadenes de televisió tenen una pel·lícula. Aleshores, fer una pel·lícula en competència amb les generals i en valencià no és una bona estratègia. Jo no dic que no se doble algo al valencià d'alguna pel·lícula, però algo més testimonial, fes-ho el cap de setmana, però no en prime time, que és de gran competència i de gran consum de televisió. N'hi ha aquesta franja d'edat que no veu la tele de la manera tradicional, mirant una pantalla, n'hi ha fórmules, però jo crec que aquesta fórmula és el transmèdia que ahir sí que s'ha intentat fer, i s'havia fet molt d'incapié des del projecte de la directora que va guanyar el concurs públic. Has d'arribar d'altres maneres, a través lògicament d'internet, a través de trossejar els programes i compartir-los de manera dinàmica, pujar-ho a la web trossejat, intentar viralitzar, però no programes complets, que també has de tindre-lo tot en la web i ha de ser tot accessible, però has de trossejar. Jo crec que això, mira, vaig a dir una cosa a favor, perquè jo crec que coses, estic destacant més lo negatiu, i aquestes coses crec que s'estan fent millor que la part tradicional. El que passa és que el pressupost general va a la part tradicional, que és la que s'ha de fer perfectament. Però sí que veig, per exemple, hi ha un programa que crec que està molt bé, i si no m'equivoco ara crec que el fan el directe, que és Assumptes Interns. És un programa que és de veres que intenta imitar programes d'èxit de la TV3, que a mi em sembla perfecte. De fet, el meu projecte jo ficava com a model a seguir la part positiva, no la de la manipulació, que és inherent a totes les televisions públiques. TV3 fa coses molt bé històricament, programes d'humor, sèries pròpies. Jo crec que Assumptes Interns, a banda és de la productora d'Andreu Buenafuente, però té una caracterització valenciana. Intenten fer un programa d'humor des d'un punt de vista valencià. Jo crec que hem de valorar-ho, hem d'aplaudir aquest programa, aquesta vocació de valencianitzar l'humor que se fa en altres comunitats autònomes. I aquest programa sí que dona per a trossejar sketches, trossos de programa, i compartir-los i arribar a aquest públic que no veu la tele tradicional, per la pregunta que feies, i arribar al públic més jove. És un programa que intenta connectar amb el públic jove. Me pareix un programa correcte. El que passa és que si no tens una graella ben organitzada, l'arrastre entre programes és pràcticament nul. És de veres que ells van darrere, crec que, de l'informatiu de la nit, i estem veient una millora generalitzada en aquesta franja entre informatiu i assumptes interns. Si la cadena tinguera una imatge més positiva, que jo crec que han fallat estrepitosament en no fer una gran campanya publicitària del renaixement de la televisió,
i de lo que significa el renaixement de la televisió, en quan la imatge de la tele siga millor i connecte amb una programació diferent a més població, anirem mirant com aquests programes van augmentant en audiència, perquè Assumptes Interns és el típic programa que si tu l'ubiques entre un programa que tinga un 10% d'audiència i un programa posterior que tinga un altre 10% d'audiència, estaria també en un altre 10, en un 8, un 10% d'audiència, és a dir, que si ara estan en torn al 2, al 3 o el 3 i pico, que ja és un èxit que va tindre en algun dia que vas veure les audiències d'apunt, com és un programa ben fet, podria millorar, té recorregut de millora, és a dir, que no tot és un desastre, però clar, com tota la graella, bona part de la graella ha estat mal confeccionada, ningú programa arrastra el següent. Entonces tens ahí un dissabte un 1,5%, ningú veu la tele, estem parlant de que van tot el dia, són milers, molt poques milers de persones que veuen. No sé, pot ser que no siga el més intel·ligent del món i que més sàpiga de televisió, però si jo fos director general és evident que jo intentaria connectar amb els nuclis urbans, també a través d'una sèrie. És que jo me'n recordo d'una sèrie diària que va fer Telecinco, que es deia El Súper, que va introduir, primer que va fer una campanya publicitària a 6 o 7 grans ciutats d'Espanya. I després, algunes de les trames, algun personatge vivia a Barcelona, algun a València, vull dir, no és molt habitual en sèries de grans cadenes tampoc, però ell se me'n recorda que ho va fer i va cridar prou l'atenció. A Punt ho té molt fàcil, està l'Alqueria Blanca, que és possible que torne, i alguna més que han sigut pràcticament totes un fracàs. Hauríem d'intentar fer alguna sèrie que connectarà amb el públic urbà. Primer, per moltes raons, per la vertebració que parlem, i a més de gent que vaig de València a d'Alacant a Oriola, després tot van a Penyíscola, un grup d'escolars que viatgen i... És que és molt fàcil, és superfàcil, és fàcil i enganxaria, connectaria amb l'audiència. I no s'ha fet. Per què? No ho sé, si jo fos director ho plantejaria. És de veres que possiblement el tema de fer en ambient rural, el tema de la llengua, pareix que com que es parla més als pobles i a les ciutats mitjanes que a les grans ciutats, i aleshores pareix com que naturalitzen més el valencià i en algun cas inclús pot ser que es ridiculitza. Me pareix a mi. Jo crec que s'ha de naturalitzar a les grans ciutats. Jo vaig dir una cosa que és molt d'alguns partits que han estat molt en primera línia en lo de la tele. Jo a València cada dia sent més a més gent parlar en valencià. A Alacant conec més la realitat d'Alacant. Jo sé que per suposat Torrent, que és una gran ciutat, i Gandia, per supost. I ells també, ells tenen una part bilingüe, no? Però a València ciutat jo cada dia a més gent parlar en valencià. Jo crec que s'ha de trencar això, el que passa és que naturalitzar tot en valencià en les grans capitals s'ha de buscar una fórmula que possiblement s'ha de naturalitzar igual alguna cosa en castellà, no sé com fer-ho, però des de luego que se podria fer alguna sèrie que connectara les grans ciutats, que vertebrara de manera natural la comunitat valenciana, jo crec que és molt fàcil.